Semblava que el Club Bàsquet Tarragona havia espantat per fi el fantasma de les lesions. Res més lluny de la realitat, ja que Àlex Doche no va poder acabar el partit del passat cap de setmana en la victòria davant el CC. Més enllà dels lesionats de llarga durada, en el maig contra els barcelonins, Berni Álvarez va poder disposar de la plantilla més llarga en moltes jornades. Ara, però, cal sumar el nom d'Àlex Doche als de Larry Ebulo, Víctor Vinós i Dani Tugores. El dorsal 22 dels blaus pateix una ruptura fibrilar al bessó de la cama esquerra. A falta de les darreres proves mèdiques, Doche es perdria 4 o 5 partits. Aquesta circumstància faria que, presumiblement, arribi pels pèls els darrers partits de la temporada o, fins i tot, que ja no torni a jugar aquest curs. Sigui com sigui, el CBT torna a sumar una baixa sensible més en aquest 2022-2023 fatídic a la infermeria. Bueno, és una temporada... Ho parlàvem amb el físio i amb el preparador físic també, de trobar alguna explicació al que ha passat, i ha sigut molta mala sort. El que passa és que, a més, ens ha coincidit a jugadors hiperimportants, no? Tugores, Víctor Vinós, Larry, i ara Doche. I ara, a més, pues, amb l'agravant de que pues, sempre que passa alguna coseta més, alguna tonteria més, l'equip pateix molt, no? La situació de cara a aquest cap de setmana a la pista del Roser, rival directe, podria ser encara pitjor, ja que David Fernández encara no ha entrenat aquesta setmana, ja que ha estat malalt. Un entrebanc més que, no obstant això, no fa perdre l'esperança a Berni. Però a vegades no pots lluitar contra segons quines coses i realment és una llàstima perquè crec que amb l'equip al complet encara estaríem millor i tot i així estem animats de fer un bon final de temporada. Com a mínim, els de blau tenen alguna bona notícia. Usman, Duc i Estebanell, que han anat arrossegant molèsties darrerament, no han recaigut de les seves lesions.